Són imatges a vista d'ocell del pantà de Siurana, al Priorat. Avui està al 10% de la seva capacitat. És un dels més afectats per la sequera i això ha obligat Glòria Boquizo a aturar el transvasament d'aigua al pantà de Riudecanyes. Com s'ha rebut aquesta mesura al territori? Doncs aquí al Priorat satisfacció, però amb matisos per part dels alcaldes i també dels ecologistes, i al Baix Camp els regants del pantà de Riudecanyes no s'han volgut encara pronunciar. Els alcaldes feia temps que demanaven que no es fes cap més transvasament. Inclús havien advertit a l'ACA que si es quedaven sense aigua per ús de boca denunciarien, i havien demanat a ajuntaments com per exemple el de Pobleda als veïns que per favor que no malgastessin l'aigua. Ara estan d'acord amb que s'aturi el transvasament i estan satisfets, però amb mesures, perquè diuen que la Generalitat prioritza les qüestions mediambientals, com per exemple salvar els peixos per davant de l'aigua d'ús de boca. La plataforma pel riu Siurana també fa una valoració positiva, però diuen que la Generalitat hauria de ser la que exigeix a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre un cabal mínim per al riu Siurana i no escudar-se'n al darrere. L'argument que té el Departament d'Acció Climàtica per aturar aquest transvasament cap al pantà de Riudecanyes és perquè ja ho desaconsella un informe ambiental previ que diu que el baix nivell en què quedaria el pantà de Siurana suposaria deixar en males condicions ambientals i l'aigua restant també els efectes negatius sobre els ecosistemes. La Generalitat estudia a canvi també alternatives per als regants, que com us dèiem, els regants del pantà de Riudecanyes no s'han volgut pronunciar, però sí que aquesta setmana amb un comunicat ens advertien que si no es feia el transvasament haurien de deixar de regar aproximadament a partir del dia 12. Han prioritzat sobre l'aigua dels peixos, dels rius, quan han deixat els rius Siurana completament sec, i han prioritzat la supervivència de la fauna i de la flora abans que l'aigua de boca, havent deixat ja el riu sec i sense aigua als pobles. Valorem positivament que reconeguin que la situació actual és insostenible i que s'han de fer inversions per reutilitzar aigua de Reus per substituir l'aigua del transvasament i que s'han de fer inversions per millorar la qualitat de l'aigua dels pobles del Tobogramo. Abans ho vèiem, els drons s'han convertit en una bona eina per documentar els efectes que la sequera està tenint en els embassaments. Són imatges que tenim gràcies a un grup de pilots de drons que s'han organitzat de forma desinteressada per fer-ho i estan treballant per a tot el país. Les imatges que aconsegueixen són molt eloqüents. Busca un lloc privilegiat per enlairar el seu dron. L'objectiu és documentar a vista d'ocell l'estat dels embassaments de Catalunya que amb la falta de pluges i la calor minven la seva capacitat cada dia. Això, però, no ho fa sol, sinó que s'han unit una trentena de pilots d'arreu del país per ensenyar el que passa i conscienciar la població. El que fem és capturar les imatges dels pantans ara mateix, d'aquí un mes i en un futur, per veure l'evolució de la gestió de l'aigua i com afecta el canvi climàtic. A la televisió ens surt sempre que hi ha un problema de sequera, que hi ha un problema de gestió d'aigua, però ningú n'és conscient de com baixa el nivell de l'aigua. Llavors, amb les imatges del dron, el que fem és capturar cada moment i veiem com evoluciona, i des del cel és un altre nivell. S'ha de conscienciar tota la societat, és a dir, l'aigua és escassa i cada vegada més. El canvi climàtic es nota, o sigui que és una manera molt bonica de poder participar. Les fotografies i els vídeos es difonen a través de les xarxes socials, on ja es poden veure diversos pantans com el de Siurana o el de Rialp, també el de Canelles, on la sequera ha fet aflorar l'ermita i l'antic poble de Rocafort, que feia més de 15 anys que estaven negats per l'aigua. Animen la ciutadania a sumar-s'hi. La idea és que sigui un projecte obert a tothom, que tothom hi pugui participar, i no només nosaltres des de l'aire, sinó que tothom pugui fer una fotografia i compartir-ho per la xarxa social. Es tracta d'una iniciativa que acaba d'aixecar el vol totalment altruista, sense remuneració econòmica, però esperen que sí visibilitat, ja que les fotografies volen que es converteixin en virals i remoguin consciències. Carla Vilaseca, Vilarassau, TV3, Camarasa. L'estiu és l'estació de l'any amb